Kol Nidrei de Max Bruch és considerada una peça de tall jueu, tot i que Max Bruch era luterà alemà. No obstant, el compositor juga durant tota la seva producció amb músiques considerades exòtiques. Corria l'any 1881, quan Bruch va plasmar la melodia que un integrant del cor que dirigia li va donar. Kol Nidrei, tots els vots, suposa una oració aramea inquietant i prou misteriosa que es canta a l'inici del servici de la víspera de la festa jueva del Yom Kippur. L'oració és una negació per avançar de qualsevol vot a Déu que es puga fer al llarg del pròxim any. El Kol Nidrei de Bruch utilitza les primeres frases de la cançó tradicional endinsant-se ràpidament en el món sonor estumanià de l'Alemanya de mitjans del segle XX. Ara sí, Kol Nidrei en la interpretació d'Arnau Sansano i l'Orquestra Simfònica de la UNESCO sota la direcció de Carmen Massaró.